La setmana passada em vaig aixecar amb la mala notícia de la mort del Nik Kushner, un artista nord-americà conegut sobretot pel fet de que pintava amb la seva pròpia sang. La història del Nik Kushner a mi sempre m'havia tret, soc bastant fan de la seva obra. Ell, diguéssim, que havia començat a destacar per la creació d'una pàgina web que es diu The Nacked Cabaret, que us deixaré aquí a la descripció, on bàsicament es dedicava a analitzar tot el que és la imatgeria ocultista, alquímica, etc. que hi havia dins de l'obra d'un dels altres grans artistes que m'han influenciat, Marilyn Manson. El cas és que a partir d'aquesta pàgina web el Nik havia entrat en contacte amb el mateix Marilyn Manson i s'havien fet amics, havien intercanviat idees, tatuatges, històries, i per mi aquesta era una història que m'havia calat fons. Amb el Nik havia parlat jo en alguna ocasió per Facebook i per mail perquè teníem la idea de traduir aquesta pàgina web, com s'havia traduït en d'altres idiomes, de traduir-la al català. Ara aquest projecte segurament no es podrà dur mai a terme, però diguéssim que igualment espero poder honorar la seva memòria d'alguna manera. Una salutació allà on siguis, Nik. Per cert que un amic de l'Estefi m'ha deixat unes fotografies per pintar i a sobre, no sé exactament com quedarà, però ho tinc que intentar. Sport time.